Cinc Torres no celebrarà les seues festes patronals del mes d'agost. Així, el municipi es suma a la llista de pobles de la comarca que no farà les festes enguany o almenys com s'han celebrat en els anys anteriors. Tot i això, s'organitzaran multitud d'actes per omplir un estiu tan atípic. Amb la suspensió de les festes, un dels grans perjudicats han estat els ramaders de bous braus, ja que els festejos de bous al carrer no es podran realitzar. El regidor del Partit Popular de Vilafranca presentava una moció al ple instant al Consell a incloure a les ajudes ramaderes per la pandèmia als ramaders de bous braus, una moció que va comptar amb el vot favorable del PSPB-PSOE i l'abstenció de Compromís per Vilafranca. La gran nevada de gener i les persistents pluges d'aquests mesos han provocat una fluixa collita del cereal d'enguany, ja que molt d'aquest s'ha podrit i s'ha hagut de tornar a sembrar o s'ha perdut directament. Així, per segon any consecutiu, la ciba no ha crescut l'esperat l'any passat per la sequera i aquest any per massa aigua. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 15 de juliol. Comencem! Cinc Torres se suma a la llista de municipis de la nostra comarca i de poblacions veïnes que no realitzarà les seves festes patronals enguany o almenys com s'han fet fins ara. Cinc Torres ha suspès les festes patronals en honor a la Mare de Déu de Gràcia després d'acordar-ho amb la Comissió de Festes i la Penya Taurina. Després de diverses reunions es va prendre aquesta decisió per evitar les aglomeracions que es produeixen habitualment i respectar la normativa per evitar contagis de coronavirus. Durant tot el mes de juny i el que portem de juliol reunim-nos pues, en la Comissió de Festes, en la Penya Taurina i en els Quintos, que són bàsicament els tres col·lectius que organitzen les festes juntament amb l'Ajuntament. I bueno, en una primera reunió sí que vam intentar, bueno, vam decidir que ens emplaçàvem a una segona reunió per veure d'intentar readaptar algunes de les activitats de les festes, per no suspendre-les al 100%, però sí que teníem clar que els actes que conformen aglomeracions de gent, com són les vesprades taurines o les nits taurines i les orquestes al local de festes o al Mesón del Vino, pues que era inviable fer-les degut al Covid. I bé, en una segona reunió ja la comissió ens va traslladar la seva decisió de no organitzar ninguno dels actes que normalment organitzaven. I com la comissió de festes organitza el 90% dels actes de les festes patronals, pues des de l'Ajuntament vam decidir pues, també recolzar-los en aquesta decisió. Des de la comissió ja s'han oferit al consistori, però no per organitzar les celebracions, sinó per recolzar a l'ens municipal amb el treball dels seus membres. Des de que baixi tot el tema este, ja estem parlant a veure com ho podíem, què faríem en guanyar les festes. Sí que des d'un principi se va descartar ja el que són orquestes i bous, en un principi ja fa un mes això vam decidir que evidentment no se podia fer, però sí que estàvem mirant altres activitats. Al final veiem que tal com està tot actualment, pues anem a ser prudents, sobretot, transmetir un missatge de tranquil·litat, però també de consciència de la situació que estem, pues que hem de ser previsors i per tant, com ha dit l'Ajuntament, se suspenen les festes com a tal i la comissió el que ha oferit a l'Ajuntament és totes les activitats que puguen fer-se durant el mes d'agost a nivell cultural o qualsevol tipus d'activitat pues, estarà detrás la comissió en el respaldo, la mà d'obra diguem, que puguen necessitar. L'actual comissió no es canviarà, sinó que es mantindrà fins l'any vinent, on esperen que ja es puguen tornar a celebrar les festes amb normalitat. I la comissió el que farà és esperar l'any que ve. La comissió de Cinc Torres cada any se va renovant la meitat, de moment com no farem res continuarem igual en principi i ja a veure l'any que ve pues, si podem fer, ojalà puguem fer les festes tal com les coneixíem o inclús recuperar una miqueta tot el que enguany no podrem fer. De moment, a pesar de suspendre totes les festes cíviques, es mantenen els actes religiosos. És una suspensió total en quant a actes
que normalment tenen lloc a les festes patronals de Cinc Torres, però dic que en principi els actes eclesiàstics se mantenen, també adaptant-los pues, a les condicions d'aforament de l'església i les processons i tal, en totes les adaptades a la normativa del Covid i a la nova normalitat del decret de la Comunitat Valenciana. Tot i això, enguany realitzaran altres tipus d'actes que suposaran un canvi en l'agost de la localitat, però el mantindran actiu en el mes on més gent hi viu. L'Ajuntament, des de la regidoria de festes, pues estem organitzant un agost prou més complet que la resta d'anys i sobretot pues, bastantes activitats l'última quinzena del mes, que és quan tindrien lloc les festes del poble, i a banda és quan també pues, el poble té més gent i creiem que és un bon moment per fer altres activitats pues, culturals, esportives i lúdiques, sempre de la mà de la resta de les associacions i complint amb la normativa de la nova normalitat del Covid. Aquestes activitats impulsades per les associacions del poble i el consistori seran variades i sempre respectant el que permeta la normativa per evitar el contagi del coronavirus. Tenim algunes nits de cinema a la fresca, després també tenim activitats esportives prou novedoses en les que ens col·labora també el Club de Muntanya de la Roca Parda. Seguim amb els concerts de l'associació Sonoré, de Sons d'Interior, i bueno, a banda també inclourem algunes visites guiades per lo que és el poble de Cinc Torres, perquè des de l'Oficina de Turisme pues, ens explicarà un poc l'arquitectura del poble i pintura. I bueno, més o menys en esta línia d'anar treballant i intentar que tots els dies pues, hi hagi alguna cosa. I també seguim en la línia de fer actuacions musicals o teatrals a tots els establiments de restauració del poble, que és algo que ja ve fent fa prou anys i que creiem que enguany, després d'haver tingut tancat durant tantes setmanes, pues és més important que mai de fer aquestes activitats per potenciar que la gent vagi pues, per almenys una nit que tinguin més clientela de l'habitual. D'aquesta manera, Cinc Torres és un altre dels pobles dels ports en suspendre les seues festes, tot i que sí que realitzaran actes festius on es puguen mantenir totes les precaucions necessàries per evitar qualsevol contagi del coronavirus. El Partit Popular de l'Ajuntament de Vilafranca presentava una moció instant al Consell a incloure a les ajudes ramaderes per la pandèmia als ramaders de bous braus. Aquesta es va presentar al ple del mes de juliol i va comptar amb el vot favorable del PSPB-PSOE i l'abstenció del grup Compromís per Vilafranca. Jairo Sanz, portaveu i únic regidor del Partit Popular a l'Ajuntament de Vilafranca, presentava una moció al ple del mes de juliol instant al Consell a incloure les ajudes ramaderes per la pandèmia de la Covid-19 els ramaders de bous braus. Una moció que comptava amb el vot favorable també del PSPB-PSOE i l'abstenció de Compromís per Vilafranca. Aquest sector s'ha vist clarament afectat per la suspensió de les festes als pobles, ja que els bous no podran ser exhibits als carrers. Els festejos taurins se celebren més o menys de març a setembre o octubre, i donada la pandèmia que va esclatar al març, evidentment doncs, tota la temporada se n'ha anat a saltar pels aires i evidentment les despeses de les ganaderies segueixen, tenen que donar d'alimentar a tots els animals i llavors pues, pues, claro, que la Generalitat, que en aquest cas la Conselleria d'Agricultura, hagi llevat específicament als bous de les ajudes quan ens havia dit al principi que sí que els ajudaria i a última hora els va llevar, pues és un problema perquè les ganaderies passen els controls sanitaris que la Conselleria els exigeix, igual que els altres, el ganat, i que és per a consum, i per tant pues entenem que és una discriminació. En la seva exposició de la moció, el representant del Partit Popular explicava que alguns ramaders de la província de Castelló ja estan sacrificant animals i que altres comunitats autònomes sí s'està ajudant als ramaders de bous braus. En Castelló, per exemple, una ganaderia molt coneguda també pues ja s'ha tingut que sacrificar a 100 animals i és una pèrdua molt important, i en comunitats autònoms com Navarra sí que estan donant 90 euros per animal, que per almenys es permetís sobreviure. Llavors hem demanat
que sí que s'incloguen a les restes braves dins d'aquestes ajudes de la Generalitat Valenciana. És algo necessari per mantenir totes les ganaderies. A la moció també es va demanar obrir la plaça de bous de Vilafranca aquest estiu per tal de celebrar algun festeig taurí. Això sí, des del Partit Popular es recorda que en cas de fer-ho s'ha de seguir tot el protocol de seguretat establert amb l'actual situació sanitària. Així a Vilafranca, sempre en les màximes mesures de seguretat, sempre respectant aforo i tot allò que la Generalitat, que se suposa que el dia 15 o 14, més o menys la setmana que ve, publicarà un poc els criteris que se duran a terme, pues que es puga obrir i que per lo menos des de Vilafranca pues sí que se doni un xicotet respir a unes ganaderies que veritablement ho estan passant molt malament. La moció eixia endavant i des del grup popular s'aprofitava per agrair la decisió de cadascun dels grups, recordant que existeixen interessats en organitzar actes taurins aquest estiu. L'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, també va anunciar que la penya taurina i el Ventanillo han mostrat interès amb la possibilitat d'organitzar algun acte. Aprofitar per agrair tant al grup socialista com també Compromís el vot favorable o en aquest cas l'abstenció. Crec que és important anar tots a una en un sector que ompli de joia el poble, que és vital per a les festes i que en aquest any que les festes pues, no es van a poder celebrar com tots els anys, pues, que per lo menos puguem tindre ja dic, sempre garantint les mesures de seguretat, pues, un festeig en la plaça, ja que som dels pocs pobles de la província que comptem en una plaça de la categoria que tenim aquí, doncs que puguem celebrar pues, un esdeveniment com en aquest cas pues, alguns bous, una exhibició de bous o inclús dos estan pues, parlant. Jo també abans de quan vaig presentar la moció sí que vaig parlar en aquest cas en la penya taurina i sí que, bueno, que estan favorables a presentar. La Generalitat Valenciana inhabilitava totalment el mes de juliol per a la celebració d'actes taurins. Si bé en aquests moments s'està a l'espera de conèixer què passarà el mes d'agost en matèria taurina. En principi sí que juliol se donava per perdut, però bueno, per sort les festes així són la segona o tercera setmana d'agost i sí que és, crec que dona temps si se publica efectivament la setmana que ve, pues, que es pugui saber quines són les condicions i si val la pena pues, celebrar bous. Jo conto que sí, és un sector molt important que emplea molta gent i que pues, aquí, per exemple, en Castelló l'afició és indudable. Són 127 pobles de 135 que celebren bous, està molt arrelada l'afició i per tant crec que la Generalitat Valenciana pues, sí que facilitarà que entre agost i setembre pues, algo part, que no serà tot perquè les pèrdues són monumentals, crec que parlen de 300 milions d'euros, encara que siga una xicoteta part sí que es pugui salvar i puguem tindre, pues, disfrutar d'una afició que és important i que per a molta gent pues, és el principal atractiu de l'estiu. Una moció taurina que demana el suport al món ramader i l'obertura de la plaça de bous de Vilafranca en cas de que siga possible per l'actual situació sanitària que s'està vivint. Fluixa temporada per a la collita del cereal d'enguany. La forta nevada del mes de gener i les persistents pluges d'aquests mesos ha provocat que es podrirà i s'haguera de tornar a sembrar o es perdrà directament en algunes zones. Ens hem arribat fins a la zona dels Llibis de Morella, on tot i això no ha estat una de les grans perjudicades en aquesta temporada. La collita del cereal, que s'està realitzant aquestes setmanes per tots els camps de la comarca dels Ports, deixa un resultat poc desitjat pels agricultors i ramaders. Tot i que semblava que el resultat seria el contrari, la forta nevada i les persistents pluges, que no han cessat en tot 2020, han provocat que en molts llocs el gra o la planta es podrira i s'haguera de tornar a sembrar o es pergueren directament algunes zones. Al mateix temps, aquest excés d'aigua també ha fet aflorar una gran quantitat d'herba i altres plantes que en algunes zones han llevat l'aliment al conreu i en altres fins i tot l'han superat en altura i quantitat. Tot això ha provocat que per segon any consecutiu la civa no cresquera l'esperat, l'any passat per la sequera i aquest any per massa aigua. Va ploure molt i és que no ha fet no muntar el que havia d'augmentar.
Tot i això, el que ha eixit i crescut ha realitzat un gra d'una bona qualitat i que compensarà un poc la deficiència en quantitat, ja que l'espiga ha estat prou curta. Hago menos, pero té molta... pesa molt, té proteína, pues té gra. Als bancals de la zona dels llibis de Morella, la sembra es va realitzar a finals de 2019, fet que va provocar que li caiguera damunt una forta nevada i podrira algunes zones, però encara i això no ha estat la més perjudicada. En aquests llocs del moll que solen ser més bons, el resultat ha estat aparentment inclús pitjor, depenent de les zones i els aiguamolls. Va plantar bé, va pillar bona època, va pillar ni segon ni bé, i després va acompanyar prou bé el temps, que se fa allà novembre o antes de acabar l'any, la sembra, la segra. El procés de la sega, que abans es feia manualment, ara es realitza amb grans cosechadores i tractors que faciliten enormement el treball. Tot i això, les condicions per a poder realitzar aquesta feina han de ser les òptimes, ja que la pluja o la humitat no poden fer presència. Les protagonistes durant aquests dies han de ser necessàriament la calor, el sol i la baixa humitat relativa. Això té que ser una temperatura normal, no molt pronta tampoc, i en pot haver igual era això, i per això també és que quan portem el gra a la cobertiva on sigui, te poden medir i depèn quina humitat tenen, te poden agarrar o te poden tirar atrás per la humitat. Però l'aigua no és el principal problema, ja que durant aquests dies sempre es manté la mirada en el cel esperant que no aparega una pedregada i acaba de fer malbé una collita que, tot i que segons els agricultors no és molt roïna, tampoc ha estat tan bona com s'esperava. Aigua com allò, però una pedregada te fotria tot el que has sembrat durant tot l'any. Fa, no sé, dos o tres anys ja va venir una pedregada, o tipus l'any passat se va planar molt per la ploguda. En aquests casos, els segurs són els que han d'actuar amb celeritat per a poder certificar ràpidament els danys i també recollir el que s'hagi salvat. Se demana el seguro, pedisco del seguro, i hasta que no vingui el seguro, però no pots tampoc entrar a segar aixa bancal. Aquest any, l'abundant aigua ha provocat que la civà no arribara a créixer l'esperat. En canvi, sí que ho ha fet l'herba de la que podran alimentar-se el ramaig d'extensiu durant tot l'estiu. Aquesta abundant quantitat, a més, no s'ha secat per les temperatures suaus d'aquest estiu i permetrà que els ramaders no tinguin que comprar grans quantitats d'aliments per als seus animals, com sí que va passar l'any passat, on la sequera fou la protagonista. L'Oficina de Turisme de Vilafranca ha reprès les visites guiades pel seu nucli urbà i casc antic. Amb el tècnic Guillem Montferrer i un grup reduït de visitants van començar aquest dissabte l'activitat, de moment sense entrar als edificis habituals com l'església o el Museu de la Pedra en Sec. L'àrea de turisme de l'Ajuntament de Vilafranca ha reanudat la seva activitat amb una visita guiada al centre històric del municipi, oferida pel tècnic Guillem Montferrer. Des de diferents àrees de l'Ajuntament s'havien anunciat visites d'aquest tipus per a tot aquest període, que s'han hagut de suspendre com a conseqüència de la pandèmia de la Covid-19. Unes visites que pretenen donar a conèixer Vilafranca des de diferents punts de vista en una època en la que l'activitat festiva i cultural ha quedat molt afectada per l'actual situació. Ja des de principis d'any, tant des de l'àrea de turisme com de cultura de l'Ajuntament, ja se va plantejar la idea de fer un calendari de visites guiades que començaré cap a la Setmana Santa i que s'allargaré durant tota la primavera i l'estiu per a conèixer diferents recursos turístics de la localitat, des de la Pedra en Sec, la Covatina, que és la rupestre d'ací de Vilafranca, i altres monuments com pogués ser Sant Roc, la Torre de Conjurar, el Campanar, o les visites més clàssiques del centre històric. La Covid-19, evidentment, va truncar tot aquest calendari de visites que volíem desenvolupar, però per a suplir un poc la manca de la fira, les festes patronals i altres esdeveniments que per motiu d'aforament no s'han pogut fer i per a garantir la salut de tots els veïns i veïnes i els visitants que puguen estar per Vilafranca, se va decidir programar una sèrie d'activitats i entre elles, per exemple, la visita d'avui o algunes més que farem a l'agost, per a continuar donant a conèixer el que és Vilafranca. Aquest dissabte, i amb un grup reduït de persones, es realitzava per part de Guillem Montferrer una visita típica al centre de Vilafranca i també al casc antic, encara que sense entrar als edificis habituals com l'església o el Museu de la Pedra en Sec.
El que farem és la visita clàssica pel centre històric, en el que passem de la part més moderna, fruit d'aquella època de la industrialització, fins al centre històric on estan els principals monuments de la localitat. Avui no entrarem dins de cap edifici, en primer lloc, com ja havia dit abans, pel tema de que no podem entrar totes les persones alhora, i en segon motiu perquè ja des de l'oficina, durant els dies que aquesta està oberta, s'ofereixen visites guiades tant pel matí com per la vesprada, que qualsevol persona pot apuntar-se o pot accedir a l'oficina en els horaris preestablerts, que són a les 11:30 o a les 17:30, per a fer aquestes visites guiades. L'esplendor tèxtil de Vilafranca va fer que algunes famílies guanyaren molts diners i aquest fet va repercutir notablement a l'hora de dur a terme la construcció de moltes vivendes al casc urbà vilafranquí. Comencem des de l'època més recent, en la que ens trobem en la plaça Major, una plaça que serà el testimoni d'aquest procés industrial amb edificis modernistes que al llarg del carrer Major també els anirem veient, fruit d'aquella burgesia local que guanyarà diners amb totes les fàbriques que s'aniran muntant al poble i que volen demostrar que tenen bon gust i que tenen diners. I a partir del carrer Major ja ens endinsem en el casc antic, centre històric, originàriament en murallat, amb les seues portes, amb les seues quatre portes en els quatre punts cardinals, i els principals monuments com pugui ser l'església, la llotja, l'ajuntament, el portalet de Sant Roc, etc. Amb l'arribada de la nova normalitat, després de les setmanes de desescalada per la Covid-19, l'Oficina de Turisme de Vilafranca reobria les seues portes el dia de Sant Joan, amb moltes mesures de seguretat, tant a la pròpia oficina com a les visites guiades. Una vegada entrada la nova normalitat, l'oficina de turisme ja va obrir a partir del 24 de juny, que era el dia de Sant Joan, i amb una sèrie de mesures per a garantir aquesta seguretat tant dels treballadors com dels visitants. Les principals mesures, evidentment, com tot el món pot pensar, és l'ús obligatori i necessari de la mascareta per accedir tant a l'oficina com als diferents monuments, la necessitat també de netejar-se les mans amb el gel hidroalcohòlic abans i després d'entrar, guardar unes distàncies de seguretat sempre i quan no hi hagi, no sigui un mateix grup familiar, d'un metre i mig o si pot ser dos, millor. I després, com ara de moment a l'oficina només estic treballant jo, només se permet entrar a dos persones del mateix grup familiar, i les altres han de respectar el torn o esperar fora de l'oficina de turisme. Igualment, a les visites als monuments s'ha reduït l'aforament a un 75%, que en aquest cas nosaltres l'hem reduït a només 10 persones. També amb l'ús obligatori de la mascareta, guardar les distàncies de seguretat, fer en qualsevol cas atendre les mesures que pugui dir la persona que guia al grup en la visita, mesures clàssiques que s'estan desenvolupant en altres edificis. Les visites guiades que s'organitzen a Vilafranca per part de Guillem Montferrer solen comptar sempre amb la presència de nombrós públic a qualsevol època de l'any. Ara, en totes les activitats d'aquestes característiques, és necessari reservar plaça per poder participar, ja que realitzen per a grups de persones molt més menuts. La Generalitat Valenciana informa que la previsió de risc per incendis forestals a la zona 1N, a la qual pertany la comarca dels Ports, per avui dimecres és de risc alt, amb possibilitat de tronades seques. De seguida tornem amb tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als Ports són Esport Ràdio, el 89.0, i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 23 graus i mínima d'11,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 22 graus i una mínima la matinada, de dimarts a dimecres, de 9 graus.
Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. A Cinctorres, la temperatura màxima marcava 22,5 graus i la mínima s'ha quedat en 11,5 graus. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 26,5 graus i una mínima, esta matinada, de 8,5 graus. A Portell, temperatura màxima de 23 graus i mínima de 10,5. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 20,5 graus i una mínima d'11 graus. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 27 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 8,5 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 26,5 graus i mínima d'11. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 21 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 10 graus. Per dijous s'espera una jornada amb domini del sol, pujada de les temperatures tant en mínimes com en màximes i vents variables quasi encalmats. Per divendres i els següents dies s'espera una situació prou similar amb domini del sol, opció d'algun ruixat dèbil i temperatures sense grans canvis.